I aquesta mateixa matinada els reis d'Espanya han acabat la visita oficial a Cuba, la primera d'estat d'un monarca espanyol en aquesta illa. Abans, a l'Havana, el rei Felip VI s'ha reunit amb l'expresident de Cuba i amb l'actual líder del Partit Comunista del país, amb Raúl Castro, una reunió que no estava prevista en l'agenda oficial. El govern espanyol qualifica aquesta trobada de gest d'amistat i de deferència. Posteriorment, els reis s'han desplaçat fins a Santiago de Cuba, on han retut homenatge als caiguts a la guerra hispano-nord-americana de 1898, i on han donat per conclòs aquest viatge.